Cultura el pròxim dimecres, dia 16 d'abril, Sabadell acollirà la 14a trobada de corals d'educació secundària. En aquesta jornada hi ha prevista la participació d'uns 3.000 alumnes procedents d'arreu de Catalunya. L'acte començarà a partir de les 9 del matí, on les corals actuaran individualment a diferents indrets de la ciutat i a continuació es desplaçaran a Fira Sabadell, on tindrà lloc el concert central amb l'actuació conjunta de totes les corals i l'acompanyament de l'orquestra de l'Escola Municipal de Música i el Conservatori Professional de Sabadell. Sabadell acull aquest any la 14a trobada de corals d'educació secundària. A la jornada es trobaran uns 3.000 alumnes procedents d'escoles de tot Catalunya. De les 70 corals que hi participen, 21 procedeixen de centres educatius del Vallès. Hem crescut fins i tot més del que hem pogut acabar assumint, el qual ens urgeix a plantejar que la propera edició, la 15a trobada, també aprofitant un aniversari i aprofitant l'onada que veiem que va creixent d'aquest treball de cant comú i de cant coral, en els centres, doncs haurem de veure si la trobada del proper any pot tenir també una major rellevància i sobretot que puguem donar cabuda a totes les persones, a tots els centres que estan interessats i que estan treballant. El concert central és quan totes les corals es reuneixen per interpretar conjuntament un repertori variat que inclou des del Va Pensiero, del cor de l'òpera Nabucco de Verdi, fins a Jo soc el teu amic, del grup Els Pets, passant pels Segadors, l'himne nacional de Catalunya, així com el text del poeta Joan Oliver, Sàpigues company, musicat pel compositor sabadellenc Josep Vila i la tradicional Hora dels Adeus. La trobada ha estat organitzada pel Departament d'Educació de la Generalitat, l'Ajuntament de Sabadell i la col·laboració de Fira Sabadell amb l'objectiu de fomentar i difondre la creació musical que realitzen els centres d'educació secundària de Catalunya, així com potenciar la formació personal i social dels joves. La primera trobada de corals de secundària es va fer l'any 1992 a Barcelona, ciutat on s'ha repetit en 4 ocasions. Altres poblacions que han acollit la trobada, Sant Boi del Llobregat, Igualada, Reus, Lleida, Terrassa, Tarragona, Girona, Tortosa i Granollers. Recordem que paral·lelament a la trobada de corals, el Casal Pere IV de Sabadell acull fins al 23 d'abril 2 exposicions amb motiu del centenari del Palau de la Música. Esports. Els amants del tenis taula de Sabadell tindran l'oportunitat aquest cap de setmana, més concretament diumenge, d'assistir al partit en el que el Club Falcons juga a la fase d'ascens a la Superdivisió. Aquest partit tindrà lloc al CEIP 3 a Claramunt a les 11 del matí. En cas de victòria, el Club Falcons s'asseguraria una tercera o quarta plaça, depenent del resultat dels altres equips. Després, el que ha estat una bona temporada, des del club s'afronta aquest partit amb molta moral i apostant per una clara victòria. D'altra banda, també s'ha volgut felicitar Toni Eduard, membre del club, que va participar en la Marató de Sables i va aconseguir una bona marca, molt per davant del famós exfutbolista del Barça, Luis Enrique. També en aquesta temporada, segons han dit, s'ha volgut apostar pels esportistes de la comarca, entre els quals hi ha Ramon Mampel, jugador de la primera plantilla, de qui els membres del club han declarat sentir-se molt orgullosos. En aquest sentit, el coordinador de seccions esportives de l'entitat creu que la decisió que van prendre a principis de temporada ha estat molt encertada. Era una aposta molt forta i arriscada jugar a la divisió d'honor sense jugador estranger. Em sembla que som l'únic equip que ho estem duent a terme. Però bé, els resultats han acompanyat, els 3 jugadors han fet una gran temporada, la qual cosa els té que felicitar. I un cop aquí, doncs, el club aposta novament per lo màxim. I el màxim és intentar guanyar el partit de diumenge, anem pas a pas, i un cop tinguem això i estiguem a la fase d'ascens, doncs, lògicament apostar per l'ascens a Superdivisió i després ja l'entitat farà tot el que té que posar per complir els requisits, tant financers com esportius, de cara a la propera temporada. I en el tram final del nostre informatiu és el moment de recordar la notícia amb la qual començàvem, i és que ACC Spain, l'antiga unitat hermètica, ha presentat avui un expedient de regulació d'ocupació que afecta 478 treballadors i treballadores, la pràctica totalitat de la plantilla a raó de 9 dies mensuals de maig a novembre d'aquest any, el que suposa el 29% dels dies laborables de l'any. Segons ho comunicat a més per la UGT aquesta mateixa tarda, aquesta mesura és desproporcionada i exigeixen solucions negociades que apostin pel futur a la planta de Sant Quirze del Vallès i que no suposin mesures traumàtiques per a la plantilla. Segons el secretari de secció sindical de la UGT de Catalunya, ACC Spain, José Leiva, després d'un dies de rumor arran de la manca de comandes al·legades per la direcció, ahir els van convocar amb un únic punt a l'ordre del dia que s'ha donat a conèixer avui al matí, convocar l'esmentat expedient de suspensió de contracte
a la totalitat de la plantilla de producció, 478 treballadors, durant 9 dies al mes entre els mesos de maig a novembre, és a dir, en total 54 dies. Ara el comitè d'empresa, el sindicat, estudiaran amb precaució com pot afectar aquesta mesura a la plantilla, que consideren desproporcionada i unilateral abans d'emprendre cap acció. Ara per ara recolliran la documentació per averiguar la justificació per part de l'empresa a l'hora de presentar l'esmentat expedient per la manca de comandes. Aquesta era, doncs, la notícia més destacada a l'Informatiu aquest dimecres, 9 d'abril de 2008. La resta de la jornada comarca ens deixaven, entre d'altres, els següents titulars. Avui a Terrassa s'ha dut a terme el plenari de les ciutats de l'arc metropolità per tal de donar a conèixer l'evolució del pla territorial. Durant el mes d'abril es duran a terme més sessions informatives pels 164 municipis que formen part de l'arc metropolità i a partir del maig s'obrirà una exposició pública perquè els ciutadans puguin transmetre les seves queixes i suggeriments. Avui l'Ajuntament de Santa Perpètua de Mogoda ha signat un conveni per la construcció d'un centre de rehabilitació funcional i fisioteràpia que s'ha posat a la disposició del Centre de Medicina Correctiva que dirigeix Josefa Alavedra. El local s'ubicarà als baixos d'un edifici on s'estan construint 60 habitatges assistits per la gent gran. El consistori preveu finalitzar les obres a finals d'any. Sabadell acollirà la 14a trobada de corals d'educació secundària. 70 corals provinents de diversos centres de Catalunya, 21 dels quals provenen del Vallès, es trobaran a Fira Sabadell. 3.000 alumnes seran els responsables d'interpretar cançons de tot tipus, des de les més clàssiques fins a pop, passant pels segadors i l'hora dels adeus. Amb els titulars acabem. Recordin que demà tenen una cita obligada aquí a Canal Català Vallès amb els serveis informatius, com sempre, a partir de 2:15 del vespre. Molt bona nit. Fins demà.